fa la rosada t'envaeix la nostàlgia. Pareixes no ets tu ens la teva ombra. Ta pell ja és un oblit de màgiques tornades. Moriren en silenci les estrelles australs, antiga caravela feta cendra. Mirades, melodies viuen en la teva ànima. La tardor plora, i plora amb els ulls per al vent. Deixa'm que jo et recordi tal com eres. I per últim, l'exiliat, que va comentar que és el que s'explicava ell, que en el llibre de l'Hivern de Gunter hi ha moltes cites a grans escriptors universals i que aquest poema també té un epígraf de Hermann Hesse que diu: estimem allò que se'ns assembla i entenem allò que el vent ha escrit a la sorra. I el poema fa: no hem vist mai eixa cara, però ens recordem del seu costum de somriure, callada. No ens hem pres mai aqueixes mans, però llur tacte lleu és una vella amiga. No els hem conegut, eixos llavis, però ens besàvem ja de rius remots estant, la memòria. No havíem plantejat les passes negligents nostre llindar. Ni de grat amable són capes soliu la nostra personal raonada, ni d'estretxa intrusa pantanosa viudetat nostres arxivos ritus quotidians. Però ha arribat. Malgrat no compartim el pifre transhumant de son idioma, ni deturem el ressò nasal de son salut, ni sospitem l'asmàtica paràbola de sa nou arribada a l'Arno, ni obrirem els braços. Mai no havia estat així, però ara ha tornat. Llavors, sense sorpresa, el seu contorn ens recorre a la casa i reconeix racons ja mai no imaginats. A la nit ens parlarà, com fa sempre, amb síl·labes errants. Conversarem com uns infants a qui l'hivern desvetlla i endevinen petjades infinites sota el silenci confidencial dels estels.